Bon dia, benvinguts a la cantània d'aquesta temporada 24-25, en la qual estrenem l'obra Real, composada per Xavier Pastrana i amb dramatúrgia de Llucia Ramis. En ella s'exploren diferents conceptes tan complexos i universals com la realitat i els seus límits, què és real i què no ho és, el lliure arbitri, la voluntat individual, la llibertat, la diferència o la importància de l'art per comprendre allò que no sabem explicar-nos i per crear realitats. Però també n'abraça d'altres més actuals, com la dictadura de les pantalles, l'alienació digital, l'entorn virtual o com a refugi d'un monostil o l'individualisme. En Xavier Pastrana és director i compositor. Està al capdavant d'importants grups vocals com l'Ensemble Ovos Omnes o el cor Sant Esteve de Vila-seca, un cor infantil amb més de 50 anys d'història. En la seva etapa de formació, Xavier Pastrana va estudiar composició i orquestració amb Manel Oltra, eminent compositor català. Ja en aquesta etapa, Xavier Pastrana va guanyar alguns premis de composició, com el Premi Reus de Composició per a corals infantils. Des de llavors, ha anat desenvolupant una carrera com a compositor que l'ha portat a escriure obres tant corals com instrumentals o simfònico-corals. Ha estrenat obres a diferents llocs, com el Palau de la Música Catalana, l'Auditori de Barcelona, l'Auditori Josep Carreras de Vila-seca o el País Basc, provinents d'encàrrecs d'importants institucions com l'Orfeó Català o el Cor Ciutat de Tarragona. Llucia Ramis és autora de 4 novel·les: Coses que et passen a Barcelona quan tens 30 anys, Ego Surfing, Tot allò que una tarda morim les bicicletes i les possessions. També ha escrit 50 llibres que m'han canviat la vida, El petit menjatemps i alguns contes recollits en diverses antologies. La Llucia, periodista de formació, col·labora a mitjans com La Vanguardia, RAC1, La SER Catalunya i Catalunya Ràdio. Bon dia, Xavier, bon dia, Llucia. Bon dia. Bon dia. Abans de començar a conversar amb vosaltres, us explico breument l'argument d'aquesta cantània. La Vera i l'Ernest són personatges de videojoc. L'Ernest vol saber què hi ha més enllà de les aventures que estan condemnats a repetir. Vol conèixer la realitat. La Vera li diu que realitat i ficció són el mateix i que l'una serveix per explicar l'altra. Llucia, com continua aquesta història? Doncs és exactament això, són 2 personatges de videojoc que en Ernest vol saber què hi ha més enllà d'aquest món ideal que viuen, d'aquestes aventures que viuen d'una manera incessant, un dia darrere un altre. I en canvi, na Vera troba que no hi ha cap diferència entre el que és realitat i ficció i procura que el seu company de joc, que després descobriran que és el seu germà petit, se centri en el joc i no vulgui esbrinar que hi ha més enllà. I ella es pregunta això, si són realment lliures de fer totes aquelles coses que fan o hi ha qualcú que juga amb ells, hi ha qualcú que guionitza les seves passes. I al final, bé, ja veurem què descobreix. Veurem. D'on surten els noms de Vera i Ernest? Per què has escollit aquests noms? Vaig triar aquests noms perquè Vera vol dir veritat, en mallorquí ho deim, això és vera, això és veritat, i Ernest vol dir lluitador, vol dir persona honesta que vol saber les coses així com són, i trobo que representava molt bé cadascun d'aquests personatges. I Xavier, musicalment, què hi trobem? Hi podem reconèixer diversos estils o segueix una única línia artística? Mira, musicalment podríem dir que té 2 parts molt distintes. L'inici i els 2 primers números formen part d'aquest univers de videojoc i de la música de videojoc. De fet, la música comença com podria començar o com podria ser la música d'un menú de qualsevol videojoc. I després el segon número correspon a una música dels videojocs aquests més moderns que hi ha ara, músiques molt èpiques i molt simfòniques i molt més grans en aquest sentit. Després d'això, com que ja anem descobrint que
que en realitat la història no va d'un videojoc, sinó que va de coses molt més complexes. La música també va canviant i es torna potser com una música més personal, més propera al personatge que està cantant i al moment concret, no, de l'obra. I aquí vaig agafar un llenguatge potser més de tipus musical o de música teatral. No? I, Llucià, com has estructurat el relat? Hi ha el típic plantejament clàssic d'introducció, nus i desenllaç, o es barregen etapes? No, exactament així com els contes tradicionals, com les rondalles, com les llegendes. Hi ha dos herois que surten, comencen a viure una sèrie d'aventures, s'han d'enfrontar a una sèrie de dificultats, rebran ajudes i finalment arribaran al final transformats, hauran après qualque cosa, no? Arribaran a un punt diferent del lloc d'on han partit. I en aquest sentit, el personatge de Nevera es representa aquesta importància que té el fet de construir un relat a partir de la realitat o de quina manera el relat pot alterar aquesta realitat. Xavier, abans de fer-te la següent pregunta, te'n volia fer una altra. És que has hagut de recuperar els videojocs amb els que jugaves quan eres petit? Sí, bueno, jo vaig fer una miqueta d'investigació, entre cometes, especialment de la música de videojocs actual, que és la que tinc menys contacte, no? Que és aquest segon número que et comentava, perquè del primer, que són una miqueta música dels videojocs clàssics, aquests els he experimentat, els he viscut de petit, però aquests, els d'ara, no. I vaig haver de fer una miqueta això, d'escoltar una mica, no molta música, perquè també m'agrada, diguem-ne, que la memòria faci la seva selecció i no córrer el risc de copiar coses, no? Però sí que volia saber exactament de què estàvem parlant quan parlàvem del que ara existeix, que són bandes sonores de videojocs, que és una cosa que quan jo començava a jugar no hi era pas, no? I això, hi vaig veure que és una música molt elaborada, molt propera a la música cinematogràfica, per exemple, no? I em va anar bé per poder fer aquest número de presentació dels personatges i una miqueta del videojoc. Des de l'auditori, en el moment en què se't fa l'encàrrec, se't passen una sèrie de directrius, tant per text com per música, amb el nombre aproximat de cançons, deixant clar també que el protagonista, a part dels solistes, ha de ser el cor, i el cor són els nens i nenes que participen aquest any a Cantània. Com és el procés de composició de l'obra a partir del text de la Llucia? Doncs bé, evidentment el text, diguem-ne, és el que t'acaba manant molt com funcionarà l'obra, també a nivell musical, perquè és el que estableix on hi ha els punts més de tensió o més magnificència o més íntims. Jo el que sí que faig és primer això, mirar d'entendre com està estructurada la història, després mirar de cadascuna de les cançons quin és l'esperit de cada cançó, quina història explica allà dins, i també quin és el paper que té aquella cançó dins de la història, perquè si et quedes només amb el text, de vegades pots caure en interpretacions que no són les que toquen. Imagina't que allò és molt èpic i resulta que no, que és còmic, perquè al moment de la història passa això. Llavors, clar, un cop tens això, aquesta és la part més de preparació, de dir, molt bé, doncs llavors m'apunto 2 adjectius de cada peça, de cada text, del que vull que... Això vull que m'expressi esperança, això il·lusió, això lluita. I llavors a partir d'aquí sí que ja comença aquest procés ja més místic i més indescriptible, que és el de la composició pròpiament dita, que és escriure la primera nota i a partir d'allà la resta. No, hi ha molta feina pel mig, però acaba sortint, gràcies a Déu. Molt bé. Ara que ja tenim el marc general de l'obra, si us sembla, anem a aspectes més concrets. L'argument de l'obra aborda conceptes complexes com ara què és i què no és realitat o fins on som capaços de delimitar-la. Llucia, ha estat un repte parlar d'aquestes idees en un llenguatge assequible pels infants? Ha estat un repte, ha estat molt difícil. Jo crec que és la cosa més difícil que he fet mai i també la més emocionant. Sí, ha estat una aventura realment, ha estat apassionant. I crec que la clau està en no tenir por de tractar temes complexos. I això ho dona la cantata, ho dona la composició, ho dona la música. El fet que al final no es tracta d'explicar res, sinó de transmetre o d'inspirar una sèrie d'idees que permeten copsar el que seria la realitat o la ficció, la construcció de la ficció a partir de la realitat o de quina manera la realitat
pot... o de quina manera les ficcions, les tradicions, les cultures, les llegendes que ens expliquen, els contes, els videojocs mateixos, poden alterar la realitat, no? Perquè no hi ha només una realitat, hi ha moltes maneres de viure-la, moltes maneres d'interpretar-la, moltes maneres de patir-la també, no? I al final una mica és el que volíem transmetre amb aquesta campanya. És un gran debat que es posa sobre la taula, tots els centres que participaran, què és real, què no és real. Clar, no, i sobretot que ara ja crec que no hi ha... És a dir, ja viurem sempre amb això, no? Què és real i què no. Al final no existeix una diferència entre totes dues coses, no? Llavors és el debat no només del suport i de la manera en què estructurem els relats, sinó també la manera en com ens relacionem amb aquest suport, per exemple, les pantalles, o de quina manera interpretam com a real coses que no ho són, no? Des del porno fins a les relacions personals, fins a les coses que s'expliquen, les coses que no s'expliquen. Els tabús també són importants en aquesta obra, no? De fet, t'anava a comentar, la cantat al final també parla de conceptes de rabiosa actualitat que connecten de ple amb el públic de Cantània, com són precisament els pros i contres de les pantalles. Volies posar també sobre la taula aquest conflicte, tenint un altaveu tan potent que va directe a aquest públic objectiu? Sí, teníem clar, en Xavier i jo teníem clar que volíem donar veu a aquelles persones que normalment no la tenen. Això era el nostre objectiu. Perquè moltes vegades, per un excés de protecció cap als infants, no s'expliquen totes les realitats que hi ha. N'hi ha moltes que s'amaguen, que s'oculten, que són massa dures, que no es posen damunt la taula. I volíem aprofitar que teníem un cor, que teníem moltes veus, que podien donar veu en aquesta realitat més amagada, això d'una banda. I d'altra, el tema de les pantalles, de les addiccions, d'aquest aïllament que moltes vegades es dona pel fet d'estar creient-nos més el que passa en un rectangle, dins un rectangle, que tot allò que ens envolta. Aquesta alienació que provoca també és un dels temes que volíem abordar en aquest real. Sabem que Cantània és un projecte molt transversal, que es treballa no només a l'àrea de música, sinó que cada any hi ha molts centres precisament que l'aprofiten per treballar-lo a altres matèries i de ben segur que aquest any tindran temes per tractar. Xavier, l'obra parla molt de com se senten els personatges, per quines emocions transiten, sobretot l'Ernest, que passa per l'avorriment, l'esperança, el desig, la por i el desconcert, fins a arribar al clímax i final de l'obra, la catarsi, on entén que realitat i no realitat és una sola cosa. Com t'ho vas fer perquè la música acompanyés i mostrés aquesta muntanya russa emocional de l'Ernest? A veure, és veritat que el text, tal com està escrit, està molt bé perquè ens parla de tot això que dèieu vosaltres, de temes que estan molt de moda, però no es queda amb la cosa de mòbil sí, mòbil no, videojocs sí, videojocs no, sinó que és una visió, diguem-ne, molt més amunt de tot plegat, de decidir, molt bé, tenim una ficció i una realitat, com l'hem de viure i com hem d'entendre una amb l'altra i no cal sempre que estiguin enfrontades. Clar, això són temes molt complexes i el que no podia fer era una música igualment complexa perquè si no hagués pogut provocar un allunyament del tema en si. Doncs hi vaig intentar buscar una música, diguem-ne, tirant a senzilla, cantable, molt comprensible des del primer moment. En el cas del personatge de l'Ernest, el que li passa a l'Ernest és que dubta constantment, és a dir, perquè no és lineal, no és que primer dubti i després se n'adoni, no, va endavant i enrere, a vegades fins i tot dins la mateixa cançó. Però això és divertit, perquè et dona per, en el mateix personatge, posar-li una música molt més heroica, quan decideix que sí, que ell vol sortir, i en canvi vol conèixer la realitat i un cop se la troba, que li fa por tot el que veu i la música torna a ser molt diferent. Però per sort, tot i que la història és molt complexa, el desenvolupament dels personatges és molt fàcil d'entendre i, per tant, de posar en música. I la part de la Vera era bastant més senzilla perquè ella sí que canvia molt menys al llarg de la història, perquè com que és la gran, ho entén tot molt més, llavors és com aquesta veueta que va explicant, va orientant una miqueta a l'Ernest. I el cor quin paper té? El cor funciona bastant com els cors grecs, que es digui
obren i tanquen l'obra, no? És a dir, fan la presentació dels personatges i fan aquesta espècie d'epíleg final, i també comenta pel mig, no? Que és el que feien els cors grecs. I de vegades li diu coses a l'Ernest, coses que ja també li diu la seva germana, el cor els hi recorda o reforça algun missatge en concret, i després té el moment molt especial i una miqueta com fora de la història del cant de la veritat, que és quan fa de personatge. El cor és l'únic moment que fa de personatge, que és quan posa en veu totes aquestes realitats dures que comentava la Llucia, que potser no es comenten, però això no vol dir que no existeixin ni que no les visquin els infants cada dia, i per un moment les posen damunt de la taula o, en aquest cas, a les orelles de tothom. No sé si us ho trobeu gaire sovint d'haver treballat plegats compositor i lletrista. Com es va desenvolupar el procés creatiu? Vau treballar plegats des de l'inici? Música, primer text, després música? Expliqueu-nos una miqueta. Primer vam fer una reunió tots dos, vam xerrar una mica dels temes que volíem tractar, de com ho volíem enfocar, de quina era la idea principal. Amb això ens vam posar d'acord tot d'una. I després jo vaig començar a escriure algunes cançons, li vaig passar a en Xavier i va començar a escriure la música d'aquelles cançons, aquestes primeres composicions. Jo vaig continuar i més o manco vam anar fent així. Jo és la primera vegada que ho faig, no ho havia fet mai. Ja ho has dit que ha sigut un repte apassionant. Sí, no, de veres, o sigui, flipava. I a més, clar, jo he de dir que la primera vegada que me va enviar una cançó en Xavier, la vaig escoltar i em vaig posar a plorar. O sigui, és que és al·lucinant veure en què s'ha convertit allò que tu has escrit i que no t'esperaves mai, no? Que es pogués convertir en una cosa així. I després, quan he sentit tota la cantata sencera, també és impossible no emocionar-se. Tornant una miqueta al text, Llucia, ja ens ho deies, els personatges són germans, però l'edat fa que siguin molt diferents. La Vera, al ser més gran, se suposa que ha viscut més i pot guiar una mica a l'Ernest en els seus dubtes existencials. Com vas construir aquests dos personatges? Basant-me en el que conec més, que sóc jo. No, clar, jo som la germana gran de tres, els meus germans són més petits i sobretot amb el segon tenia molta rivalitat i jo sempre anava que ho sabia tot, no? I al final has d'entendre, al final també és l'exercici que fa na Vera, que sí, potser tu saps tot, però les coses el teu germà no les viu igual que tu, les viu d'una manera diferent i li has de donar aquesta llibertat a ell per aprendre-les com ell trobi que les ha d'aprendre i no com tu li diguis que han de ser, no? I aquest és l'exercici més difícil, no? De també deixar anar l'altre, perquè moltes vegades com que pensàvem que ho sabem tot i que sempre tenim raó i que sabem com es desenvoluparà la història i quina serà la conclusió, tendim a voler protegir massa una altra vegada a l'altre, no? O fer-li veure que les coses no són tan greus com un les viu, però sí que ho són, no? Hi ha un moment en què a Ernest li diuen, a veure, escolta, tu vares viure així, deixa'm a mi que aprengui com he de viure això, no? I és el moment que ella fa un clic i diu, tens tota la raó, endavant, no? Xavier, suposo que t'interessava que els protagonistes fossin noi i noia per un tema també del color de la veu, o no, o t'era igual? Explica'ns una miqueta. Mira, la veritat és que no he pensat en cap moment si eren noi o noia. És a dir, per mi eren dos personatges i no hi veig una diferència. Sí que recordo que vam parlar en algunes de les reunions de estaria bé que fos la noia la que fos la més llançada i no al revés com ha vingut sent clàssicament. Però no m'ha resultat, diguem-ne, estrany en absolut, cosa que penso que està bé, perquè ja ha de ser això. Però no, més enllà d'aquí són dos personatges, cadascú amb les seves característiques, siguin noi o noia, no és una de les característiques importants, almenys des del meu punt de vista. Ho deia més que res per si t'interessava a nivell de contrastos, no? És a dir, que tenir dues veus que una pugui ser, després quan veiem els concerts en directe, més greu i l'altra més aguda. Sí, però en realitat, era la gràcia. Hagués pogut agafar una soprano, la veu aguda de les noies, i un baix, que és la veu greu dels nois. Però tal com estava muntada la història, en realitat al final, com diu la Llucia, no són tan diferents un de l'altre. Per tant, vaig agafant que fossin dues veus agudes, senzillament
una corresponia a la veu aguda de noi i l'altra a la de noi. No? Però no havien de ser una cosa molt contrastada al final, sinó que, malgrat meus germans no s'ho creguin, al final són molt semblants uns als altres. Molt bé, parlem d'influències, d'inspiracions. Xavier, per exemple, comencem per tu. Quines influències podem trobar a la música real? Mira, jo, de les coses que em vaig escoltar, a part de la música de videojocs que ja hem comentat, però em vaig escoltar els Cantànies anteriors, evidentment, que molts ja els coneixia, però crec que està bé saber la història d'aquest projecte, que és molt àmplia. I també especialment compositors que des del meu punt de vista escriuen molt bé aquest tipus de música que estarien entre el concert i el musical destinat a públic infantil. Si t'he de citar dos, Albert Guinovart i el Joan Vives, per exemple, són grans mestres en aquest sentit, i teniu exemples al mateix Cantània fantàstics. I a partir d'aquí, diguem-ne, és també continuar amb la meva línia de composició que ja porto molts anys fent. I en el teu cas, Llucia, t'has inspirat en alguna narració o en algun gènere literari per escriure la història de l'Ernest? M'he inspirat a Matrix, m'he inspirat en el show de Truman, per aquest món que viu tancat dins un altre món. En tots dos casos hi ha aquesta qüestió fonamental sobre què és real i què no ho és, i de quina manera convivim amb aquestes dues realitats, la més real i la que no ho és tant. I també m'he inspirat en les rondalles mallorquines, en els contes tradicionals, en l'estructura dels contes tradicionals. I finalment, mentre escrivia les cançons, ja pràcticament havia acabat, vaig llegir Demà i demà i demà de Gabriel Zevin, que és una novel·la sobre uns amics que creen videojocs. Són els creadors dels videojocs. I de qualque manera també m'ha ajudat a entendre aquesta necessitat de construir realitats noves que serveixin, insistesc en això, aquestes realitats noves que es construeixen a partir de la ficció serveixen per reflectir la realitat. Però, com sempre, hi ha el risc de perdre's en aquesta reconstrucció que fa que no puguem distingir el que és mentida del que és un conte, del que és... És a dir, són coses diferents, no? És a dir, una cosa és per jugar, una cosa és per entretenir-se i una altra cosa és una eina de manipulació de la manera de pensar, dels nostres criteris, etc. Tot això, evidentment, ara sembla que sigui una cosa superfilosòfica i superexistencial, però que quan entens com se crea la ficció, com es construeix la ficció, ajuda també a entendre com ens hi hem de relacionar. Bé, per acabar de tancar l'entrevista, parlem una miqueta del projecte en si i començo a preguntar-vos què ha significat per vosaltres participar en un projecte com aquest. Per mi ha estat increïble. No tinc paraules. És vera que ha estat al·lucinant. O sigui, sempre diré que ha estat molt difícil perquè és una cosa que no havia fet mai i no sabia ni... Al principi estava super morta de por, però és que és fantàstic, és meravellós, és una passada i ara me mor de ganes de veure el resultat. Ara queda la segona fase, no? Que ja us toca a vosaltres gaudir-ne. I Xavier, en el teu cas? Doncs per mi, clar, jo el projecte el coneixia molt, l'he viscut a través de meus fills quan hi van participar, però també conec molta gent que hi treballa, especialment els meus col·legues directors i alguns compositors que també han passat. Llavors, clar, és un projecte de país, és un projecte molt gran i quan et proposen de formar-ne part, el que tens és una mica de vertigen, per poder finalment seguir l'estela que fins ara s'ha portat, però també un gran honor i molta il·lusió, perquè és un projecte que és molt gran en molts aspectes, no només en la quantitat de veus que ho canten, sinó també la quantitat d'orelles que ho escolten. Exacte. És un honor i impressiona molt. És que no hem d'oblidar que la Cantània la canten anualment 42.000 nens i nenes de diversos municipis de Catalunya, però també d'Espanya, Portugal i Bèlgica. Amb tots els anys que fa que existeix Cantània han participat d'altres països, però ara mateix aquestes són les xifres. Estem parlant de més de 100 concerts, estem parlant de nivell de Catalunya aproximadament de 1.200,
Per tant, i efectivament, no només els nens i nenes que la canten, sinó quantes famílies l'escolten. Se posen els pèls de punta, no? Què us passa pel cap en el moment en què us plantegeu això, aquestes xifres tan espectaculars de Cantània, Xavier? Mira, en el meu cas, clar, jo treballo de músic, no? I per tant conec molta gent que treballa a Cantània, però és que la meitat de la meva família són professors, o sigui que també estic molt connectat amb l'escola. I sobretot per l'apartat d'aquesta l'escola te n'adones sobretot de l'oportunitat que és poder estar participant del Cantània. Perquè són molts nens, no? Són molts nens i per tant moltes realitats, ja que parlem d'això, a les quals d'alguna manera tu tens una oportunitat per facilitar-los alguna cosa, ajudar-los amb alguna cosa, donar-los veu, no? I això de bones primeres és molt emocionant, fins i tot abans de plantejar què escriuré o quin text em trobaré o tot, no? Només aquesta possibilitat és molt engrescadora i molt il·lusionant, no? I després, a poc a poc, veure com tot això es va fent realitat i es va construint tot l'equip que hi ha al voltant, que és fantàstic, sobretot perquè quan nosaltres hi arribem ja tot funciona, ja et van dient això va així, fantàstic, és meravellós, no? Perquè la gent que hi està treballant té un domini del que està fent molt gran, no? Tant a nivell d'estructura, de com ha de funcionar, dels tempos, com a nivell de les formacions que es fa dels professors, de com es treballa amb les escoles, de com s'ha d'enregistrar, tot està tan ben engreixat, que és supercòmode perquè tu només t'has de centrar en el teu paper per escriure el text o d'escriure la música i tot l'altre t'acompanya molt. Llavors, realment és una sort, o sigui, no sé d'una altra manera. És flipant i sobretot l'agraïment per haver comptat amb nosaltres, no? Jo estic supercontenta, us dono molt les gràcies perquè ja et dic que és un honor i és al·lucinant, no? Poder arribar tan en fora gràcies a vosaltres i gràcies a una feina tan ben feta, no? I és fantàstic, és meravellós. No, agrair-vos a vosaltres l'esforç, la vostra feina ja està feta gairebé, ara només us queda gaudir de veure al final com es va gestant tot a nivell d'aules i gaudir de tots aquests 100 concerts aproximadament que es faran el 2025. I per concloure sí que m'agradaria que donéssiu, enviéssiu un missatge a tots els nens i nenes que cantaran la vostra obra. Jo m'aferraria, mira, hi ha un moment de la cantata que l'Ernest, que és el que dubta constantment, li pregunta una cosa així, bueno, doncs, al final, què hem de fer? Amb tots aquests dubtes, què hem de fer? I ella, la Vera, li respon, ho has de preguntar, però mirant als ulls. És a dir, el missatge seria, dubteu de tot el que veieu i quan hagueu de preguntar, pregunteu a algú que tingui ulls, no el rectangle. És a dir, que no donem res per bo i al final segurament la veritat es troba entre persones més que entre màquines. Exacte, o sigui, no tenir por de preguntar, però no a Viquipèdia, sinó a les persones. I preguntar sense por el que vulguis, no? I percebreu tot o no sabreu res, tant se val. No tenir vergonya de preguntar. Doncs Llucia i Xavier, moltes gràcies. Esperem que amb aquesta entrevista tots els mestres, nens i nenes, famílies, qui sigui que vegi aquesta entrevista us conegui una miqueta millor a vosaltres i a la vostra obra. I res més, ens veiem a les sessions de formació, ens veiem als concerts, a qualsevol dels equipaments culturals que hi participen. Molts ànims a totes les escoles i molta emoció. Fins aviat, gràcies.